Hola a tothom! Us agraden els drames secs, realistes, sense floritures, sense cursileries, al gra, endinsar-se al problema. Problema de salut mental, alerta. I a més, cinema català. Som-hi! Avui vinc a parlar de Corredora, una pel·lícula rodada en català de horeta i mitja, o sigui, fàcil de veure, però potser no tan fàcil, perquè tracta un tema molt dur i, per desgràcia, que es visualitza molt poc. És sobre la salut mental. Ha guanyat premis al Festival de Màlaga a la millor pel·lícula novell i, per tant, hauria d'estar en boca de tots. Doncs no, resulta que ha tingut uns estrenes erràtics i venim aquí, evidentment, a reivindicar-la. La directora, guionista i impulsora d'aquest projecte és la Laura García Alonso, una directora novell que realment ja va aconseguir bones crítiques i algun premi amb els seus curtmetratges anteriors. I ara es llança al llargmetratge. I dic projecte perquè la directora ha estat més d'un any preparant aquesta pel·lícula, que va sorgir davant d'un fet molt proper que va tenir relacionat amb brots psicòtics. I com li va tocar molt de prop, doncs ha volgut fer una pel·lícula per visibilitzar aquesta situació. I de què va la pel·lícula? Un esportista d'èlit que s'entrena en un centre d'alt rendiment comença a obsessionar-se i a tenir comportaments erràtics estranys que la portaran a un trencament mental i a replantejar-se tota la seva vida. En aquest punt us he de dir que he tingut la gran sort de conèixer la directora, de poder parlar amb ella, d'anar a un col·loqui sobre salut mental i esport i ha estat una experiència fantàstica. Hola, estem aquí a l'Screenbox Lleida, que és tot un referent en cinema independent, i entrarem a veure la pel·lícula La Corredora, que tindré la sort d'entrar en un col·loqui sobre salut mental i esport i que estarà present la directora. Sí, a veure si puc parlar amb ella. Ostres, serà fantàstic si puc parlar amb ella. Vinga, anem a veure aquesta pel·lícula fantàstica. Som-hi! A l'Screenbox Lleida. Sí, tot un referent del cinema independent i així alternatiu. Si passeu per aquesta ciutat, heu d'anar-hi. Per tant, puc dir en paraules de la pròpia Laura, la directora, que busca donar un missatge, veure la salut mental d'una manera més comprensiva per poder entendre-la. I ho aconsegueix transmetre aquesta opressió, aquest sentiment de patiment de la protagonista i de que tot el seu entorn està superat per la situació. Tot aquest malson que viuen es transmet a la pel·lícula. Una pel·lícula sòbria, seca, opressiva i que funciona molt, molt bé. I aquí és on hem de destacar el treball dels actors, que estan tots genials, però que realment la protagonista, Alba Sáez, ens porta als nivells superiors, perquè fa un treball excel·lent. Aquí es nota l'esforç que ha fet, tot i ser una actriu bastant nova dintre la cinematografia, perquè no ha fet grans treballs. Però aquí, de veritat, és de premi. I aquí m'ha agradat molt el recurs narratiu de la música, que veureu com apareix quan el cervell es va trencant i desapareix quan hi ha normalitat i calma. Fixeu-vos que és molt curiós.
i a més ens dona un reforç narratiu molt, molt intens. La pel·lícula Corredora, realment com a òpera prima, és fantàstica. S'haurà d'anar seguint aquesta directora, la seva trajectòria, perquè pinta que ho farà molt bé. Som-hi tots! Anem al cinema, anem a les plataformes, s'ha de donar impuls al cinema català i al cinema espanyol. I si no, sentiu les paraules de la pròpia directora, que ens ha regalat la seva presència i un missatge. Hola, cinèfils! Avui tenim una convidada de luxe, Laura García Alonso, la directora de La Corredora. Faré la crítica, però sobretot paraules seves. Hola, sóc Laura García Alonso, la directora de la pel·lícula Corredora, i us convido als cinemes a veure la pel·lícula, que s'ha estrenat el 29 de maig, per tant està calenteta. Apropeu-vos als cinemes i espero que la gaudiu i que gaudiu de l'esport i de l'atletisme, que és preciós. És un encant, ja veieu. S'ha de fer, s'ha d'animar. Cinema català, cinema espanyol, vinga, som-hi, tots al cinema. Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla. I vinga, som-hi tots. Hem d'impulsar el cinema del nostre país. Fins la propera.